Aquest dimecres, els operaris acabaven de col·locar els senyals de trànsit que prohibeixen el pas de mercaderies perilloses a la Ronda Sud de Granollers. És el pas més visible per evidenciar la prohibició, que ja està en vigor des de fa uns mesos. De fet, l'aplicació mòbil que fan servir els transportistes ja els impedeix passar per la Ronda Sud. Amb aquesta prohibició, els camions hauran de donar la volta i passar per l'AP7 i no travessar la ciutat. És una de les mesures per reduir la congestió viària que hi ha a la Ronda i també per millorar el medi ambient.